L'edició 2008-2009 del certamen infantil i juvenil del Nadal Jove de Tortosa oferirà un major nombre d'activitats als xiquets i les xiquetes. La regidoria de joventut ha volgut mantenir l'estructura de l'any passat amb zones definides per millorar l'oferta i potenciar algunes activitats. Entre les novetats destaca l'habilitació d'una zona infantil amb un espai específic amb jocs per als més petits i també hi haurà jocs per treballar la psicomotricitat. El certamen s'inaugurarà el divendres 26 de desembre i es perllongarà fins al 4 de gener. El regidor de Joventut, Emili Lehmann, ha explicat que davant els bons resultats aconseguits l'any passat, amb uns 7.000 visitants, s'han volgut mantenir els espais, tot i que s'han dut a terme alguns canvis. Hem volgut mantenir el que vam començar l'any passat, les parts que van començar l'any passat, fent naturalment una sèrie de canvis o donant importància a les que creem que potser l'any passat no van acabar d'estar del tot reconegudes. Així, el que farem enguany és que tindrem la part esportiva, tindrem la part d'educació vial, tindrem una part tecnològica i de més petits, ara ho explicaré tot, i una part de tallers. Quant a la zona esportiva, Lehmann ha detallat que aquesta serà més àmplia i hi haurà la possibilitat de practicar futbol, bàsquet, tennis, rem i també es tractarà la seguretat vial. També es manté la zona d'aventura, la de noves tecnologies amb videojocs, la zona recreativa amb nous tallers i hi haurà una zona per als xiquets i xiquetes de fins a 5 anys amb jocs específics per als més petits. En aquesta zona també es duran a terme jocs per fomentar l'agilitat física dels xiquets. Una zona nova que creem enguany perquè no estava potser massa preocupada i doncs, bueno, va ser alguna de les propostes que hem recepcionat per part dels pares que van vindre l'any passat, és una zona per als més petits, una zona que es dirà que serà fins als 4-5 anys, és l'espai dels més petits i això serà un recinte dins del mateix parc, òbviament, que estarà destinat únicament a aquest segment, a aquests xiquets i xiquetes, en jocs específicament per a aquestes edats. Un altre espai taller que hem volgut incorporar en guany és un espai de psicomotricitat. Serà un altre espai recinte d'uns 20-25 metres quadrats on hi haurà tota una sèrie de jocs i activitats que el que fomentaran serà l'agilitat física dels nens i nenes que entren en aquests tallers. La inauguració del Nadal Jove 2008 tindrà lloc el proper 26 de desembre a 6:45 de la tarda. Dins del programa del Nadal Jove se celebrarà el Dia de la Solidaritat el dilluns 29 de desembre. Aquest dia, tots els xiquets i xiquetes que portin material escolar nou d'un valor igual o superior al preu de l'entrada tindran l'entrada gratuïta. També se celebrarà el Dia de l'Esport el dimarts 30 de desembre i el dimecres 31 el Dia dels Iaios i les Iaies, els quals també tindran l'entrada gratuïta acompanyant els seus nens i netes al parc. Les entrades diàries valdran 3 euros per als joves i 1,5 euros per a adults i l'abonament per accedir al recinte durant tots els dies costarà 12 euros.